Desembre, de Miquel Martí i Pol. Quan ve Nadal fem el pessebre. Amb rius, muntanyes de colors. El cavaller, les estrelles, l'àngel... El nen, la mare i els pastors. Cantem cançons i mengem neules. També turons i altres llamins. I per arrodonir les festes, Que omplen de joies i grans i nins. Ens aboquem a les finestres. Els pararreis que van venir. Bon Nadal, Miquel, Martí i Pol. Bon Nadal! Bon Nadal! bon Nadal! Bon Nadal!